M'he proposat un repte. Construiré una casa inicial per cada bioma amb els mínims materials possibles, però sempre ha de quedar bé el resultat final. A més, el resultat ha de ser bo pel survival. Així que a l'interior ha de tenir diversos ítems que t'ajudaran a la teva partida. Aquí us vinc a donar idees, per això el procés de construcció no està massa detallat. Com veieu, tampoc és una cosa gens complexa, ho pot fer qualsevol persona. Però els materials que utilitzarem, evidentment, seran l'arbre de taiga, que és l'arbre que tenim per aquí. Llavors, una combinació de calcita i diorita polida, que són materials que es poden trobar també per aquesta zona fàcilment. Vidre pels vidres, evidentment. Llanternes com a il·luminació. I el sostre el faré de molsa, que es pot trobar en qualsevol lush cave. Això apareix en tots els biomes i si t'endinses una mica sota terra és fàcil de trobar, no tindreu cap problema per aconseguir els materials. Teniu el resultat final vist des de fora. Veieu que és molt simple, una estructura molt senzilla que qualsevol pot fer, però encara no s'ha acabat perquè he fet interior. Anem a veure què podem posar a dins d'aquesta casa tan petita. Només entrant veiem una taula de treball, una taula de ferreteria, un calderó i l'estant de pocions amb una decoració a l'esquerra i al costat tenim una cuina amb els forns i una petita decoració com a de cuina. A més de blocs d'espores al sostre que donen un ambient molt xulo. I si pugem al pis de dalt veiem que tenim un lloc força ampli per guardar les vostres coses. És una casa petita, no hi ha el lloc més gran del món per guardar-ho tot, però teniu aquí força espai. Aquí tenim una altra habitació on podeu posar el que vulgueu, amb una finestra tapada perquè des de fora no molesti gaire la vista i puguis mirar sempre que vulguis. I al costat tenim una habitació amb 2 llits. Bastant increïble tot el que podem posar dins d'aquesta casa. Vull recordar que això no és un vídeo tutorial, sinó que és un vídeo per donar-vos inspiracions en les vostres construccions perquè podeu millorar i tingueu més originalitat la pròxima vegada que en feu una.